Bona tarda a tothom. Bé, bona tarda, comencem, si us sembla. Intentaré ser breu. En primer lloc, tota la solidaritat, tot el suport, tot l'escalf, tant als membres del govern com els membres de la mesa que eh, avui han sapigut eh, de forma oficial que hi ha una querella per diferents suposats delictes contra ells. I també continuem amb tot el suport, a Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, els dos presos polítics que ja porten 14 dies tancats a Soto del Real. No els oblidem perquè eh, és molt important no oblidar-los, que els hem de tenir cada dia en les nostres eh, ments. Avui us destacarem tres punts. El primer, missatge contundent, és no acatem el 155. No l'acatem nosaltres no l'acatem ni l'acatarem. I en aquest sentit necessitem, demanem el màxim de desobediència possible. I dins d'aquest marc desobedient, que fa temps eh, que vam posar sobre la taula, que vam explicar que això no seria una cosa fàcil, que no seria un pas de la llei a la llei tranquil, que no seria una revolució dels somriures, que no seria immediat, nosaltres veiem aquesta necessitat de la màxima desobediència eh, en, tres, eh, en tres àmbits, perquè aquí tots tenim un paper i tots l'hem de jugar. En primer lloc, els treballadors públics. Tota la solidaritat, aquells treballadors públics, encoratgem que no acatin aquest article 155 des dels seus llocs de treball i que facin eh, allò que estigui a les seves mans per construir república i no eh, avalar aquestes mesures que es van prendre divendres eh, passat, un cop havíem ja proclamat la República Catalana, eh, que no les avalin i que no les facin efectives. Nosaltres estarem al costat de tots els treballadors públics que decideixin ser desobedients amb aquest article 155 i totes les mesures que això implica. En segon lloc, fem una crida als ajuntaments, també per no acatar aquest article 155. El municipalisme és una de les nostres forces i s'ha de convertir en el bastió de la nova república. Treballem des de baix aquesta construcció col·lectiva republicana i eh, ajudem aquells ajuntaments que, en el, la mesura de les seves possibilitats, de la seva gestió diària, dels seus projectes que eh, proposen, que, que implementen, doncs també que siguin desobedients amb aquest 155. I en tercer lloc, Volem començar amb una crítica cap al govern i cap, a, cap al Parlament. Això sí, des de la consciència de les dificultats que implica eh, gestionar aquest 155 imposat i la repressió que, com deia al principi, doncs, eh, pateixen, patiran els membres del govern i del Parlament. El país necessita diverses coses, principalment dues. La primera és transparència. Algú ens ha d'explicar quins són els plans del govern, i no només a la CUP, sinó a tot el país. Volem recollir un sentiment, eh, creiem que majoritari, d'incertesa, eh, que molta gent eh, ens està demanant que el recollim. I en aquest sentit, anunciem que no ens hem reunit amb el govern des de divendres passat, un cop proclamada la República ha estat un, un cap de setmana de desconnexió absoluta dels membres del govern, de manca de comunicació i nosaltres volem saber cap a on van. Nosaltres i creiem que tot el país vol saber cap a on va aquest govern, aquest parlament. Després de la transparència el que demanem al govern és determinació. Ja sigui aquí, ja sigui a Brussel·les, ja sigui on sigui Demà és dimarts, demà hi ha un Consell de Govern que s'hauria de fer amb tota normalitat i s'haurien de prendre les primeres decisions republicanes que no es van prendre divendres passat. I això vol dir aprovar els primers decrets eh, que estaven eh, llistats a la proposta de resolució eh, aprovada al ple de divendres passat. Volem que faci acció republicana, ja sigui des d'aquí, ja sigui des de Brussel·les, ja sigui eh, eh, ells decideixen que es volen reunir, però que es reuneixin i que facin, que no eh, abandonin aquesta proclamació de la República que van fer des d'aquest Parlament divendres passat. En segon lloc, davant la dissolució del Parlament i la convocatòria d'eleccions el 21 de desembre volem remarcar diverses coses. La primera és el caràcter il·legítim d'aquesta mesura imposada. Aquestes eleccions que ens imposen des de Madrid són un cop d'estat. No podem definir-les d'una altra manera. Aquest Parlament no es dissol des de Madrid, sinó que només es pot dissoldre des d'aquí. I en aquest sentit eh, són unes eh, eleccions que en cap cas es poden anomenar democràtiques, perquè no ho són. A banda de ser il·legítimes, són molt, molt poc democràtiques. I això s'entén eh, aquí, a la Unió Europea i a tot el món, com se'ns han imposat aquestes eleccions. En segon lloc, són unes eleccions en un context de eh, repressió. Parlàvem de les detencions que ja s'han produït, del Jordi Cuixart i del Jordi Sánchez, i d'aquestes querelles que hem conegut avui, no són unes eleccions que es poden situar en un marc eh, de normalitat democràtica. I en aquest sentit és eh, molt important i demanem que cap partit les avali en aquest marc de, de normalitat, que cap partit que estigui en contra del 155, en contra de la repressió, en contra de les detencions i de les querelles que se'ns imposen, puguin eh, avalar aquestes eleccions només amb una òptica electoralista. El país està per sobre dels partits i aquest és un missatge molt clar cap a l'espai dels comuns que un dia després de l'anunci ja van sortir a dir que hi participarien. No són unes eleccions eh, democràtiques, no hi ha normalitat democràtica, són unes eleccions il·legítimes i se'ns imposen en un context de repressió. L'acció de de la CUP crida constituent davant d'aquest eh, context és que per nosaltres cada dia, també el 21 de desembre serà és una jornada de lluita republicana. I en aquest sentit i ja és el tercer punt, em eh, ens van dir, ens han dit que moltes vegades que no podríem fer moltes coses, ens van dir que no podríem fer el referèndum de l'1 d'octubre, ens han dit que no seríem capaces d'organitzar una vaga general, ens han dit que no podríem fer tantes i tantes coses que hem fet. Les hem fet nosaltres, les ha fet la gent i sobretot les hem fet amb la gent. I ara nosaltres i la gent junts eh, toca defensar la república. I això només es pot fer d'una manera, que és amb mobilització. Una mobilització que ha de tenir l'esperit de l'1 d'octubre, d'aquella defensa de les escoles per poder votar, però ha de tenir també l'esperit del 3 d'octubre, amb aquesta vaga general massiva que va portar eh, centenars de milers de persones als carrers. Nosaltres estem a punt per acompanyar el govern, per acompanyar els ajuntaments, per iniciar el procés constituent i per estar amb la gent que vol defensar aquesta república. I en aquest sentit proposarem en els propers dies una mobilització de defensa de la república en la que estem eh, treballant. I amb això ja us hauria dit els tres punts que que volíem remarcar en aquesta en aquesta compareixença que fem. Si teniu alguna pregunta, que imagino que sí? Sí. Sí, aquí jo us volia preguntar, havíeu, heu, bueno, has comentat que des de divendres que no teniu contacte amb el govern, entenc que eh, no teníeu constància que hi hagués part del govern que s'hagués desplaçat a, a Brussel·les. No, no tenim constància. Jo volia preguntar si, és a dir, no sé si he acabat d'entendre ben bé, si la CUP eh, descarta totalment participar d'alguna manera en aquestes eleccions. O si és una qüestió que s'haurà d'estudiar en funció de com vagin els esdeveniments, si està relacionat o no amb aquest tipus de mobilització que plantegeu. Entonces, el el que us deia, eh, i fent un resum dels dos punts que considerem molt importants pel que fa a aquestes eleccions. El primer és que són unes eleccions il·legítimes, que són unes eleccions en un context de repressió i que per tant no avalem aquestes eleccions, sinó que les confrontem cada dia també el 21 de desembre és una jornada de lluita republicana i nosaltres estem aquí per construir república amb la gent i amb les institucions, ja sigui el govern, ja sigui el Parlament o ja siguin eh, els ajuntaments. Per tant, parleu d'un boicot el 21 de desembre, és a dir, mobilitzar-se, a protegir els col·legis perquè la gent no pugui anar a votar... Jo no he dit això, jo he dit que hem de reconèixer que aquestes eleccions són il·legítimes, que hi ha un fort context de repressió, que en cap cas se les pot avalar eh, en un marc de normalitat eh, democràtica i que demanem, sobretot a l'Espai de, de, dels Comuns, que va estar eh, en bona part amb nosaltres a les portes eh, dels col·legis, que no ho faci per, electo per electoralisme i que eh, aquestes eleccions no es podem avalar, sinó que les podem confrontar. Porque son una imposición ilegítima del Estado español. Me no, gustaría que hiciera una valoración eh, perdón, de esta información que dice que eh, Puchemón ha pedido el asilo en Bruselas. Él y cinco más. Ay, perdón, perdón. Insistint en, en, en aquesta pregunta, confrontar aquestes eleccions podria ser participar-hi a través d'una candidatura electoral o això no ho entens com confrontar aquestes eleccions? En tot cas, confrontar es pot confrontar de moltíssimes maneres. Per nosaltres, el primer punt per parlar d'aquesta confrontació que necessàriament eh, farem és reconèixer que aquestes eleccions són il·legítimes Eh, que estan fetes en un context de repressió i que no podem qualificar-les de normalitat democràtica. Davant de l'excepcionalitat d'aquests fets, d'aquest eh, moment eh, polític, eh, no les podem eh, avalar d'una manera tranquil·la, com estan intentant fer, sobretot, l'espai dels comuns, sinó que les hem de confrontar. Fins a quin punt aquesta decisió de participar o no en unes eleccions o de confrontar-les o d'anar en una candidatura conjunta és un tema que s'hauria de resoldre en una assemblea per part de la CUP i si això es planteja és lo al al, bueno, al màxim òrgan de decisió. Sí, sempre totes les decisions eh, que prenem eh passen per les assemblees territorials Hi haurà eh, un consell eh, polític i en aquest sentit doncs eh acabarem d'estudiar tot el que tenim eh sobre la taula, però insisteixo, eh. O sigui, la base que és eh presentem és eh, no reconèixer aquestes eleccions com a legítimes, tenir en compte el, co el context repressiu que hi ha al darrere d'aquestes eleccions i en cap cas reconèixer-les com a normalitat democràtica, com si fossin unes eleccions més. Mm. En aquest sentit, també s'hi han pronunciat eh, des del PDeCAT i des d'Esquerra, en el sentit que consideren que no són unes eleccions legítimes. No sé si hi ha hagut algun contacte per mirar possibles vies de confrontació conjunta. Encara no. I, i completant la, la pregunta que feia el company, aquesta confrontació i aquest missatge adreçat als comuns vol dir que la CUP considera que la resposta que s'hagi de donar aquestes eleccions que considereu il·legítimes ha de ser conjunta amb bloc? Nosaltres el que diem és que els comuns creiem que han anat massa ràpid avalant unes eh, eleccions en un context de normalitat democràtica, quan això no és així. Ells deien ni 155 ni d'UI, doncs ara sembla que han anat ràpid, molt ràpid, a avalar aquest eh, 155 i si això ho fan per electoralisme, estan fent un flac favor a aquest país, perquè és avalar aquest 155, dir que ens presentem a en unes eleccions com si fossin normals, i no ho són. Jo una cosa que no entenc, els comuns com a tal decideixen ahir presentar-se a aquestes eleccions, el PDeCAT ho decideix avui, no han passat ni 24 hores, de fet han passat 12 em sembla. On és la diferència? Llavors també li volia preguntar si creu que el govern ha fet els deures per exercir la independència de forma unilateral, perquè el que s'havia plantejat és que l'1 d'octubre era vinculant, uh -huh. que es podria exercir la sobirania des de Catalunya, i el que s'està comprovant, tenim un Parlament tancat, tenim un govern inoperatiu, tenim uns partits independentistes disposats a anar a les eleccions, és que no es pot exercir aquesta independència. Sí, en, el, en els primers punts que que hem destacat, ja hem fet aquesta crítica al govern i al Parlament i a com s'han pres aquestes decisions sense haver-les parlat amb nosaltres, perquè com deia, no ens hem reunit amb el Parlament des de divendres passat, quan era el ple de de proclamació de, de la República i ja, ja hem dit eh, dos missatges al govern. Un, transparència, que expliqui a tot el país quin és el seu full de ruta, quin és el seu pla, eh, quin tipus de govern presenten, eh, què és el que volen fer per seguir amb allò que van fer al ple de proclamació de la República de, de divendres passat i en segon lloc, determinació, estiguin on estiguin, si estan aquí a Barcelona o si estan a Brussel·les o si estan en un altre lloc, demà és dimarts, hi ha Consell de Govern i els Consells de Govern prenen decisions i ens agradaria que s'aprovessin els primers eh, decrets que han de desenvolupar aquesta nova república. Pel que fa a les, eh, a les eleccions, Ben bé, eh, no, sabria, no sabria què dir-te, eh, però en tot cas la nostra postura és eh, això si no avalar unes eleccions en un context de normalitat democràtica, sinó que confrontar-les. Aquí una pregunta: per uh, perquè ens entenguem una llista, per exemple, conjunta per demanar la llibertat de Jordi Sánchez, de Jordi Cuixart, perquè té 155, etc. Presentar-se amb aquesta espècie de llista, això seria confrontar les eleccions torno a repetir el que he dit eh, fins ara, eh? tot el suport, tot l'escalf, tota la solidaritat, no oblidem que Jordi Sánchez i Jordi Cuixart estan, són presos polítics i que ja porten 14 dies, però eh, aquestes eleccions no es poden normalitzar de cap de les maneres, per la repressió, justament perquè ells hi són, i perquè són il·legítimes. Aleshores, eh, busquem la manera no d'avalar-les, sinó de confrontar-les. Eh, yo quería saber si vosotros sabíais que Pujamón había ido a Bruselas, si, se lo había, si lo teníais presente. Sí, como decía, desde el pasado viernes, en el Pleno de Proclamación de la República, no ha habido contactos ni reuniones con el Gobierno. Y para nosotros eh, también ha sido una sorpresa, una novedad, que, que estuvieran en Bruselas. ¿Y cómo lo valoráis, que esté en Bruselas y sí que según algunos medios haya pedido el asilo? Lo que decía, ¿eh? hemos hecho una crítica a la acción del Gobierno, a esta falta de transparencia. Consideramos que no solo nosotros, como Cooper, querida constituyen, sino que todo el país ne necesita saber eh, qué hoja de ruta tiene el Gobierno, por qué está en Bruselas o por qué no está en otro sitio, cuánto tiempo va a estar. Y pedimos transparencia, pedimos que, eh, de alguna manera, expliquen a todo el mundo porque lo necesitamos, no solo nosotros, sino toda la población de Cataluña, saber eh, cuál es, eh, cuáles son sus intenciones, qué es lo que va a hacer en los próximos días. Y, en segundo lugar, determinación de este Gobierno. Mañana es martes. Los martes hay reunión de Gobierno, hay Consejo de Gobierno y eh, creemos que tiene que ser un Consejo de Gobierno normal, ya sea en Bruselas, ya sea en Barcelona, y que tomen, eh, que aprueben, que, que lancen los primeros decretos para eh, construir esta República. Només una pregunta. En cas que el govern demà no es reuneixi, no faci res, quina serà l'actitud de la CUP? Veurem demà quan, quan pareguin si fa o no fa, però en tot cas, transparència i determinació. Explicar a tothom quin és el pla, el full de ruta, i determinació per implantar, eh, per eh, executar aquesta república que vam proclamar divendres passat. Sí, eh, respecto a, a las elecciones, eh, bueno, a la disolución del Parlamento y a la convocatoria de elecciones del 21 de, de diciembre, queremos resaltar varias cosas. La primera es su carácter ilegítimo, este golpe de Estado del Gobierno del Estado español eh, sobre Cataluña. Eh, un Parlamento no puede disolverlo Madrid, sino que este Parlamento solo se puede disolver, disolver desde aquí. Nosotros somos los que somos soberanos en esta casa. En segundo lugar, son, no son unas elecciones que son normales, son unas elecciones impuestas en un contexto de represión total y absoluta, no solo porque hay dos presos políticos en Soto del Real, en una cárcel del Estado español, sino por estas dos querellas contra miembros de la mesa, miembros del Gobierno que hemos conocido hoy. La represión hace que en ningún caso podamos hablar de eh, un marco de normalidad democrática y en ese sentido eh, hay partidos que la están avalando como si fueran unas elecciones más mmm, creemos que porque eh, las ven desde una óptica partidista, electoralista y no como unas eh, elecciones que en ningún caso hay que avalar, sino que hay que confrontar desde una óptica de todo el país para eh, sustentar esta república que se proclamó el viernes pasado en este parlamento. Sí? Doncs moltes gràcies.